Balears comptava al final del primer trimestre de l'any amb 117.800 aturats, 4.900 persones sense feina més que ara fa un any, un 4,3% més. Així ho indiquen les dades de l'enquesta de població activa publicades avui per l'INE, que deixa l'arxipèlag balear amb una taxa d'atur del 18,8%, quan la taxa a nivell estatal frega el 16%. En canvi, la taxa d'atur juvenil a les Illes és del 39,5%, 6 punts més que fa un any. El paro está aumentando, tenemos un 19% de paro y la ocupación está disminuyendo. Las empresas están al límite, estamos luchando para crear empleo y necesitamos que cuanto antes se prorroguen los ERTEs, siga el proceso de vacunación de una manera ágil y las ayudas directas que tienen que llegar desde Madrid también llegan de una manera ágil y rápida. El que també s'ha disparat és l'atur de llarga durada, concretament un 73%. Si fa un any eren 26.600 persones les que duien més d'un any sense feina, ara en són 46.000. Si ho comparam amb el trimestre anterior, ara hi ha 7.000 persones més sense feina que a finals de l'any passat, la majoria d'elles dones. Balears va aconseguir incorporar a tots els fitxos discontinus, tant els que en el mes de març ja estaven cridats com aquells que encara no estaven cridats. Com saben, aquestes persones, tots els fitxos discontinus. Pel que fa a l'ocupació, a Balears hi ha 1.000 persones menys fent feina que fa un any. En total hi ha 502.000 persones ocupades, un 0,2% menys. Cal recordar, però, que els treballadors afectats per expedients de regulació temporal d'ocupació, els ERTO, també se'ls considera treballadors ocupats.